Hola, agent zero negatiu. El Banc de Sang i Teixits de les Illes Balears té una missió per a tu. L'objectiu: trobar persones del grup zero negatiu. A les Balears n'hi ha molt poques. Només una de cada 10 persones té aquest grup sanguini, que és especial i poc freqüent. La seva sang és important per salvar vides en situacions d'urgència. Les persones zero negatiu poden ajudar tots els grups sanguinis i només poden rebre sang del seu mateix grup. Comptam amb tu perquè investiguis al voltant teu quines persones tenen el grup zero negatiu. Atenció, el grup sanguini s'hereta. Si trobes un zero negatiu, hi haurà més persones zero negatiu a prop. Quan descobreixis una persona zero negatiu, anima-la a donar sang. Ajuda-la a cercar un lloc a la web donasang.org i a demanar la seva cita per donar. Si qualcú no coneix el seu grup sanguini, anima'l a donar també. El Banc de Sang s'encarregarà de desxifrar aquest misteri. Tots els grups sanguinis són necessaris. Donar sang salva vides. Aquest missatge no s'autodestruirà. Pots tornar-lo a veure i compartir-lo.